Aquí va néixer l'Íñigo, que era el petit de 13 germans. De gran es va fer militar. Un dia, en una batalla a la ciutat de Pamplona, algú va disparar una canonada i... va ferir la cama dreta del pobre Íñigo, que va haver de passar una llarga temporada al llit. Llavors va tenir tot el temps del món per llegir i pensar. I un bon dia. Ja no estic tip de ser militar. Canvio de vida, decidit. A partir d'ara em faré dir Ignacio. Me n'aniré a Jerusalem, que és la Terra Santa i el lloc de peregrinació. Primer aniré a Barcelona, allà m'embarcaré a Roma i després a Jerusalem. Vols que t'acompanyi? No, no, hi aniré sol i a peu. Ai, Verge, ara quin camí he d'agafar? Què puc ajudar en alguna cosa bona, home? Vaig a Barcelona, però no sé quin camí he d'agafar. Ui, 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 no hi vagis pas. La ciutat està empastada, tothom s'ha ficat mal. Ignacio va reprendre la marxa. Quan de sobte va trobar-se davant d'unes muntanyes molt especials en forma de serra. Uah, quina meravella! Ignacio es va quedar llarga estona en silenci, contemplant la muntanya de Montserrat. L'endemà, Ignacio va reprendre la marxa, xinuxano, que és la manera de caminar adequada per mirar les coses amb deteniment. Aquella mateixa tarda va arribar a la ciutat de Manresa, davant del riu Cardener, i abans de creuar el pont va jeure una estona. Estava contemplant el corrent del riu quan de sobte l'Ignacio va sentir-se un home nou. Al capvespre, l'Ignacio va agafar fred i va buscar un refugi on passar la nit. En aquesta cova del barri de les Escudines, l'Ignacio va escriure el seu famós llibre d'exercicis espirituals, que són com una espècie de gimnàstica per l'ànima.